Milers de persones han tornat a ocupar la plaça de Catalunya quan els Mossos d'Esquadra s'han retirat després de 5 hores d'actuació que havien de servir per condicionar l'espai per a la Champions i fer-hi tasques de neteja. No obstant això, la policia ha carregat en cops de porra contra els indignats i els han disparat pilotes de goma mentre mantenien una resistència pacífica. Més d'un centenar de persones n'han sortit amb ferides lleus, entre les quals 37 policies. També hi ha un detingut. Els indignats a la causa estan avui precisament més indignats que mai. Es mostren molt crítics en les càrregues dels Mossos a Barcelona i a Lleida. A Palma, unes 300 persones s'han tornat a concentrar. La càrrega policial dels Mossos d'Esquadra a plaça Catalunya ha inundat la xarxa de vídeos. Des de Palma, els acampats s'ho miraven amb incredulitat. Tot i això, l'activitat social ha continuat a la plaça d'Islàndia i d'Espanya, però avui amb cert regust de gradols i de resignació. Jo soc de Barcelona i la veritat és que he plorat perquè no entenc com encara se fan aquestes coses. És vergonyós que una gent que promou el respecte, en teoria, respecte a la violència i això, mira el que fan ells. Jo el que crec és que hem d'estar tranquils, amb l'ànim alt y de alguna manera seguint amb la idea. Toda la gente que estaba perdiendo energía, toda la gente que estaba ya diciendo, perdiendo esperanza, esto nos va a dar fuerza para decir a por todas. Davant els fets, els acampats de Palma han decidit anul·lar els actes previstos per avui capvespre. A canvi, s'ha convocat una concentració en la qual han participat unes 300 persones. Cadascú ha disposat d'un micro per dir la seva. Als voltants, gent amb flors a les mans en rebuig a la violència. Els acampats recorden que en cas de desallotjament a Palma, per ara creuen que improbable, la seva resistència serà pacífica.